Tenemos que tener en cuenta que las sociedades musicales y los coros son una parte muy importante de nuestro legado cultural y que con el afán de conservar y potenciar esa parte tan importante de nuestra historia, la Diputación de Valencia ha puesto en marcha este programa bajo el lema Retrobem la nostra música, para de alguna forma mostrarnos ese trabajo conjunto de colaboración con todos y cada uno de nuestros municipios y con una parte muy importante de nuestros municipios que son nuestras sociedades musicales y nuestros coros. Que molts pobles no coneixien la Diputació i ara sí que estem coneixent la Diputació i això és una forma de governar que fa falta gent aixina que repartisca per a tots els pobles, igual té el color que està manant. Dir-los que la Diputació, a més de omplir-nos la boca de que la nostra cultura és lo nostre, les bandes és el que nosaltres portem al cor. Qui pensa que en una falla, si no hi hagueren bandes, podria això tindre color? Qui pensa que en moros i cristians, si no hi hagueren bandes, tindria això color? Qui pensa que en una professor, si no hi hagués la banda, tindria color? M'agradaria que escoltara el president. Musical de Benaguasil, un saxo alt, un sello y un bombardino. Grup Polifònic de Benaguasil. Centre Artístic Musical de Bétera rebran una flauta, 2 saxos y 2 trompas. Unión Musical de l'Eliana rebran un xilòfono y una batería. Un teclado. Sociedad Musical Santa Cecilia de Gátova. Una trompeta, un requinto y una trompa. Unión Musical de Liria, 2 violes y 2 saxos tenor. Una trompeta, un fiscorno y un trombón. A continuació fem una foto de família de totes les societats de la comarca de Manvertira i Xeracoll. Círculo musical de Gestalgar, un xilòfono, un bombardino y una trompeta. La Democrática de Pedralba, un trombón, una trompa y un clarinete. La Diputació està ajudant a totes les societats musicals. Una de les línies, entre altres, a nivell econòmic, és el tema de lo que són els instruments, no? Cada banda fa una demanda i en base als percentatges s'assigna. Estem fent-ho des de fa directament, antes ho fèiem a nivell de subvenció i ara ho fem directament a nivell de l'entrega d'instruments. Està sent un èxit perquè en un moment complicat les bandes, com tots, estan passant-ho mal i hi ha que intentar ajudar-los. Com ha dit antes, la nostra cultura, que ens omple la boca, els polítics, són, entre altres, les bandes de música. Jo crec que és on més gent està i sobretot estan treballant perquè la gent isca quasi en alguns casos com a professional i pugui tindre un mig de vida digne.
Ve molt bé que la Diputació s'hagi gastat estos mils d'euros per a que ajudar a totes les bandes de música, els corals, i jo crec que és algo molt important. Igual que està fent el nostre diputat, els nostres diputats estan anant per tots els pobles i és un èxit, i ja ho veuràs avui, que hi te'n van tots carregats, com si foren els reixos, i això és molt bonic. Ara se'n van tots els instruments a casa, que valen molts diners, i van a beneficiar indudablement a la nostra cultura. Nosaltres mateix a Cim Ribarotxa n'han tocat 3, però n'havíem pogut tocar 5, però n'han tocat 3 de categoria. El president està content, la banda està contenta i la directiva està contentíssima perquè són diners que no podrien ells suportar-ho, i la Diputació els va suportar i ajudar. El que està fent la Diputació és fruit d'aquesta campanya constant i continuada que ja dura 33 edicions enguany, que és la campanya del Retrobem la nostra música, que la Diputació destina uns recursos importantíssims per a nosaltres, i nosaltres, les societats musicals i des de la Federació, només que puguem estar agraïts a la Diputació Provincial per la seva sensibilitat que té en el nostre moviment associatiu i en les nostres bandes de música. Nosaltres la Diputació la sentim com un germà major, com un pare que sempre està ajudant a caminar, i nosaltres, al president Alfonso Rus, igual que a l'àrea de cultura de la Diputació, l'únic que puguem fer és parlar molt bé d'ells.